Tornem cap a dins del mas. Aquesta és la zona d'ova. Pep, quina hora és? Vale. La zona del barranc que passa per aquí, sota la casa. I això havia estat l'antic corral on la tieta Carmeta havia tingut gallines. És una cosa molt puntual. Es nota que és una família que ve de mentalitat conservadora, de mentalitat individualista, que ha volgut mantenir, cuidar-se de la família sense mirar més enllà, saps? Ha volgut cuidar els seus privilegis, han tingut por, per exemple, a qualsevol tipus de col·lectivització. El carro una altra vegada, la pilota, la piscina aquesta que sembla una reserva d'aigua, amb el cotxe del meu tio, i que aquí les plantetes també, i ara ja farem l'última expedició. Bueno, això seria el menjador. Aquest quadre de la meva àvia el va fer ella. Ella era pintora, va pintar aquest quadre. El televisor. I bueno, lavabos. La finestreta que dona a la zona del darrere. I bueno, cap a les golfes d'aquesta propietat. I les bigues de fusta també, amb sostre de totxana vermella. També era una propietat rural en el seu moment, una propietat agrària de finals del segle XVIII, de segona meitat, com es construïen les propietats dels pagesos propietaris, que eren propietaris